sentir la fragància del llorer, l'esplor de la figuera, el tacte del ginebre, la frescor de la ribera. Viure la verdor del garrofer, la mil·lenària olivera, de la carrasca a la pau, la dolçor de l'ametla. Retallades, desnonaments, privatitzacions, atur, misèria, explotació per a les classes populars, catifa roja per a banquers, empresaris i corruptes. A Alacant i al País Valencià, juntament a aquests atacs a les condicions de vida de les treballadores i els treballadors, patim també una ofensiva per negar la nostra identitat i acabar amb ella. No podem romandre expectants si les grans fortunes cada vegada són més insultants, mentre a nosaltres ens aboquen a un futur més precari i més incert, on la pobresa s'accentua cada generació. Un 20% de valencianes i valencians vivint sota el llindar de la pobresa és prou com per dir basta i eixir al carrer. És per això que ara més que mai veiem la necessitat de fer un gir de 180 graus cap a la repartició del treball i de la riquesa, amb unes polítiques econòmiques dirigides a satisfer les necessitats del poble. Així que si ells, els poderosos, continuen entestats en la seva cursa de destrucció i odi, d'incultura i de revenja, de sang i de foc, de monolingüisme i de pobresa, nosaltres tornarem a fer el que sempre hem fet, des de 1707, des de 1939. Resistir, lluitar, somiar, construir, estimar, riure. Perquè els botiflers i els franquistes d'avui es diuen neoliberals, es diuen unionistes, es diuen constitucionalistes. Però els maulets de 1707, els antifeixistes de 1936, continuem ben vius i ben vives en cadascú de nosaltres. Visca el País Valencià i visca la lluita dels pobres!